I només i acabo amb una cosa que li volia dir al Nacho. Mira, Nacho, molt sovint quan tinc debats amb diputats del PP o de Ciutadans a les televisions, sempre m'acaben sortint parlant-me d'Andalusia. Jo dic, per quina circunscripció sou diputats? Per Almeria o per la província de Barcelona? Perquè, cony, defenseu els interessos del ciutadà pobre de l'Hospitalet del Llobregat, pobre de Sant Boi del Llobregat, pobre de Berga. Deixeu-me de parlar dels pobres d'Andalusia, home. Ja en tinc prou dels pobres d'Andalusia, que se n'encarreguin ells del seu problema. Perquè si en 30 anys no han pogut resoldre aquest problema, és que són uns inútils. Per tant, el nostre problema és la nostra justícia social i tenir els mecanismes de justícia, de regulació de la justícia social, que ara no tenim, que és el que ha posat.